¿Qué te has hablado? ¿Ets tú? Sí. Raro, no sé. No me había sentido mal. ¿Et reconeixes per això? Sí, sí. Pero no sé. Es diferente de cómo me siento de cómo escucho. Això és el que nosaltres normalment sentim de tu, eh? Sí, sí, ja, ja. I've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going... Donat que és un ambient de bastanta pressió, que ve a ser com un directe però amb uns auriculars posats, no? Vas sentir-te ben tractada, ara és el moment per dir-ho. Sí. I que et conduïen bé amb la gent que estava amb tu. Sí. No cal dir-ho amb la Mary, que ja us coneixeu, però sí amb aquells dos barbuts que hi havia de tècnics. Ah, jo tenia el Macario. A tu et va tocar el Macario. Sí. Ja m'ho has dit tot amb això. Jo tenia el Macario. El Rubén també molava. Eh? I el Macario, sí, et va saber orientar. Sí. Però t'has fixat que l'afinació està bastant impecable? Bueno, millorable per això. Bueno, a veure, tot és millorable. I no oblidem que estem fent una maqueta de gent amb emoció. Lídia, per què vas triar aquesta cançó i no una altra? Doncs perquè és una cançó en què sento molt segura. O sigui, és la cançó que he fet aquí que em sento més segura. I llavors, no sé, tampoc volia arriscar a portar la gala o a gravar el CD amb una cançó que no em sentia segura per després no sortís bé. Ets una persona sensata, molt bé. My head.